Diuen que he de sanar, les meves ferides s'urgeixen sense parar. Segueixo trista i no em veig capaç perquè per què tenir cura del que ningú veu mai? La meva estabilitat és a la merda. Vull ser feliç i estar tranquil·la. Vull riure un tant com ho fas tu, ja que amb altres estàs gaudint de la teva joventut. Tant de bo pogués guarir tan ràpid com tu ho vas fer. Suposo que això significa que mai em vas voler. O que si va haver amor, no va ser molt dedicat. Només vaig ser una espurna a la teva vida d'amargat. Mai vas calibrar el dur de la situació, ni vas tenir en compte el meu dolor. Només et vas dedicar a mirar-te al malic, a riure't a mi i dels meus sentiments. I tot per l'orgull, aquest maleït amic que et va xiu-xiuejar com ferir-me, perquè el teu ego filava molt fi. Potser el meu dolor també té a veure amb l'ofensa d'haver-te estimat i tot i així saber que en qualsevol moment em donaries la puntada de peu perquè algú com tu només vol seguir la seva tropa i obtenir el màxim benefici buscant-se una guineu que sàpiga posar-lo ben dur i que sigui el tema del barri i dels seus amics. Ja saps, les que presumeixes, perquè això per tu és l'únic. Tant de bo pogués deixar de pensar que els tios només busquen un bel caminar, però cada dia em demostreu això mateix. No puc creure en vosaltres ni en l'amor, i això és trist, amic meu.